Molt bé. Molt bona tarda. Donem inici a la convocatòria del ple de la Corporació del mes de març, amb el primer punt de l'ordre del dia d'alcaldia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 2/2023. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs donem l'acte per aprovada. El següent és donar compte de resolucions i decrets. Hi ha alguna qüestió al respecte? Tens una ratificació. Sí, interventor. Molt bé. Doncs passem al tercer punt, que és ratificació, com diu l'interventor, del decret d'alcaldia número 2023/775, de data de 10/3/2023, de modificació de crèdits número 16/2023. Té la paraula el senyor Delino Macías. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa, regidora, regidors, personal tècnic de l'Ajuntament, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Estem davant d'una modificació pressupostària, com apuntava abans l'alcaldessa, aprovada inicialment per decret, que és, això és una proposta de ratificació del decret i té a veure amb els terminis d'execució i finalització de la rehabilitació al conjunt monumental de Santiga, que està encabint l'Ajuntament, amb la col·laboració en aquest cas i participació de la Generalitat de Catalunya i de l'Associació Amics de Santiga. És una modificació pressupostària per acabar d'afinar el crèdit pressupostari necessari per la finalització d'aquesta intervenció. Estem davant d'una modificació de tant d'aminoració de crèdits com d'increment de saldo de 10.000 euros, i amb la qual cosa el que fem és que aquesta modificació la vam aprovar inicialment via decret, perquè poguéssim encabir la justificació i els pagaments de les diferents factures i aquesta justificació davant de la Generalitat de Catalunya, on tenim compromesa una subvenció, i com procedeix legalment, es porta aquest decret a plenari per la seva ratificació. És a dir, és un acord que s'ha de votar. Gràcies, regidor. Alguna qüestió respecte al tema? No, doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà de Ciutadans. Gràcies, secretari. Passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 15/2023. Té la paraula el ponent. L'he pagat. Estem davant d'una modificació pressupostària que el que fa i el que pretén, entre altres coses, és integrar a pressupost quatre subvencions rebudes entre finals de l'exercici 2022 i el març del 2023. Una subvenció acceptada per la Junta de Govern del dia 24 de gener de 9.100 euros en 41 cèntims, atorgada per l'Agència de Residus de Catalunya per retirada de fibrociment en edificis de propietat de l'Ajuntament, en aquest cas en la coberta d'una nau industrial, on ja tenim un procés de licitació per la renovació d'aquesta coberta d'una nau propietat de l'Ajuntament. Així mateix, també una subvenció per import de 408.579,28, acceptada per la Junta de Govern del 14 d'aquest mes. És una subvenció de la Diputació de Barcelona per una actuació de rehabilitació del sostre i instal·lació d'una planta fotovoltaica a la coberta de la nau de serveis municipals al carrer Indústria de Santa Perpètua. 408.579, i el que fem és apliquem això directament a ingressos, però a despeses apliquem una part d'aquesta subvenció per import de 170.000 euros que serviran, entre d'altres coses, per la construcció i instal·lació d'aquesta planta fotovoltaica a la nau del carrer Indústria. També encabim dins de la modificació pressupostària l'acceptació que ha fet la Junta de Govern del 27 de desembre de 2022, atorgada per la Generalitat de Catalunya per actuacions i disseny de zones de baixes emissions, aquesta per import de 200.000 euros. I també
encabint dins de la mateixa modificació pressupostària la subvenció rebuda per aquest Ajuntament i acceptada en Junta de Govern del dia 24 de gener d'enguany de 2023, d'acceptar una subvenció atorgada també per la Diputació de Barcelona dins del programa de resiliència local 3.0 que ha servit per finançar, cofinançar les obres d'eixos cívics de construcció de plataforma única i pacificació del trànsit que hem anomenat eixos cívics i comercials a la zona plana d'en Pipa i al casc antic del municipi, aquesta subvenció de 262.951 euros, i el que fem, entre d'altres, és en aquesta modificació pressupostària encabir aquestes subvencions i alliberar crèdit per altres millores que, en tot cas, la corporació en el seu moment decidirà fer-les. Estem davant d'aquesta modificació pressupostària que s'ha de votar, que vam explicar a la comissió informativa, per un import final de 726.116,04 amb diferents projectes que també hem explicat, on sobretot la magnitud important és incorporar pressupost a aquestes subvencions que he llegit individualment. Gràcies, regidor. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, i les abstencions dels grups municipals, Republicà i de Ciutadans. Passem al punt 2.2, que és la rectificació inventària 31 de desembre del 2022. Té la paraula el ponent. Gràcies novament. És una proposta d'actualització de l'inventari, és a dir, el patrimoni del qual és propietari l'Ajuntament de Santa Perpètua. Vam fer una actualització el 2020. En aquesta vegada fem una actualització a 31 de desembre de 2022 amb aquest compromís de fer una actualització continuada cada exercici. A resultes, estem parlant de valors comptables, no de valors de mercat. És a dir, valors comptables respecte dels diferents béns dels que és propietat de l'Ajuntament. Aquí van des de carrers, edificacions o altres béns de caràcter moble, un vehicle, un ordinador, etcètera. Valors comptables als quals se li ha aplicat la taula d'amortització, o sigui, la minoració del valor comptable corresponent. En aquest cas, a 31 de desembre, estem davant d'un patrimoni total actualitzat de 163.585.275,51 euros. De tot això, 2.784.169,77, una vegada aplicades les amortitzacions, corresponen a béns mobles, i 160.801.105,74 euros corresponen a béns immobles. O sigui, a 31 de desembre l'Ajuntament té un inventari actualitzat amb un valor patrimonial, torno a dir, valor comptable, no valor de mercat, amb amortitzacions, de 163.585.275,51 euros. Tot l'expedient el tenia la comissió. Molt bé, gràcies. Alguna qüestió? Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat el punt per unanimitat. Passem al punt 2.3, que és la modificació de l'ordenança fiscal 3.12, reguladora de la taxa per les entrades de vehicles mitjançant les voreres i les reserves de via pública per aparcament, càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol mena. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. És interès de la corporació, del conjunt de l'Ajuntament i especialment de l'equip de govern millorar la relació amb els usuaris, amb els titulars de WALS que hi ha a Santa Perpètua. És interès també facilitar les coses, és a dir, fins ara, quan una persona o una empresa demana un WAL, l'Ajuntament li diu: tu has de fer la formació del WAL a la vorera. I quan demana la baixa del WAL, li diem: has de restituir la vorera a l'estat original. Això de vegades ens
produeix certs desajustos, amb la qual cosa han decidit anar per una via distinta, que és per la que van molts ajuntaments, que és que aproves un banc de preus amb el banc de preus de l'AITEC, i contra aquest banc de preus, el portes a l'ordenança fiscal i és un banc de preus ja de caràcter municipal. D'aquesta manera, serà l'Ajuntament que s'hi encarregui de fer les obres, de formació de la vorera, de formació del gual, i també serà l'Ajuntament en les baixes que s'encarregui de restituir la vorera a l'estat original, de tal manera que també mantinguem les voreres en un estat correcte en cada moment. I aquesta és aquesta modificació de caràcter tècnic que, efectivament, tindrà vigència a partir de la seva aprovació definitiva. No tindrà una vigència en aquest moment. Gràcies. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i el grup municipal republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Passem al punt 2.4, que és la resolució de recursos de reposició presentats a la relació de llocs de treball de l'any 2023 i aprovació definitiva. Té la paraula el ponent. Gràcies, novament. Com recordaran, el plenari del 21 de desembre, ja sé que és una mica llarg, vam aprovar inicialment el nou catàleg de llocs de treball i l'adequació d'aquests llocs de treball, fruit del que en el seu moment es va fer una valoració individualitzada de diferents llocs de treball. Aquesta era una aprovació inicial, com és normal. Les persones, els funcionaris, funcionàries de l'Ajuntament que consideren que la nova adequació, la tasca feta en mesa de negociació amb els representants legals de l'Ajuntament i amb un mètode científic preestablert i acordat també amb uns criteris acordats amb els representants sindicals, que les persones consideren que que aquesta nova situació no respon al que consideren que ha de respondre, com qualsevol altre acte administratiu de l'Ajuntament, fan un recurs, en aquest cas un recurs de reposició, que ha de resoldre el mateix òrgan que va fer l'aprovació definitiva, és a dir, el plenari. S'han formulat un total de 49 recursos, dels quals 7 han estat estimats íntegrament, 18 parcialment, o sigui 25 en total, i 24 han estat desestimats, i això el que fem ara és prendre aquest acord d'estimar íntegrament, estimar parcialment, desestimar i, sobretot, especialment, aprovar de manera definitiva la nova relació de llocs de treball. Gràcies. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals republicà i de Ciutadans. Molt bé, doncs passem al punt 2.5 i 2.6, que són dos punts de donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i de decrets d'alcaldia. Endavant, té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. Novament, són els punts de tràmit ordinari, en aquest cas de donar compte dels diferents informes de fiscalització per part de la intervenció i els de tramitació ordinària, i també, per altra banda, d'aquells informes en els quals hi ha hagut alguna objecció o algun reparament formulat també per l'òrgan fiscalitzador. Només m'agradaria dues parauletes, si em permet, que és que un plenari on temes tan importants comporten l'abstenció de l'oposició és fantàstic, perquè una abstenció és medio vot a favor. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local, amb dos punts de l'ordre del dia. El primer és l'aprovació provisional del nou text del document del Pla de Millora Urbana sobre Profunditat Edificable del Pla 1, sèrie N3, al carrer Pau Claris, entre els carrers Lluís Millet, Balmes i Avinguda Barcelona. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor.
Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. El 24 de novembre del 2022 vam aprovar provisionalment el Pla de Millora Urbana per resoldre la discrepància entre els dos documents del propi Pla General. Les normes urbanístiques proposaven que el carrer Pau Claris fos un eix cívic i tingués una fondària edificable addicional de 8 metres per dedicar-se a les plantes baixes a usos comercials. I, en canvi, el planó d'ordenació no ho indicava. Aquesta fondària edificable addicional es va dibuixar en el planó regulador de l'ordenació sense alterar cap altre paràmetre de la illa. Fet aquest, va comportar un increment d'edificabilitat de 177,05 metres quadrats i va donar lloc a sessions públiques. El 3 de febrer del 2023, la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona ha resolt retornar l'expedient a l'Ajuntament, tot valorant que, en augmentar-se la profunditat urbanística de l'àmbit, estaria subjecta a modificació del Pla General d'Ordenació, d'acord amb l'article 70.4 de la Llei d'Urbanisme. Això sense perjudici de tramitar un pla de millora urbana i per reordenar de forma justificada la volumetria de la illa amb el manteniment del sostre edificable previst pel planejament general vigent. Entenem que l'objectiu de la modificació és limitar a reforçar l'eix del carrer Pau Claris i fer concordar els dos documents propis del pla, sense que sigui objectiu d'increment del sostre de la illa. Per cal cosa optem per continuar a l'expedient del Pla de Millora Urbana i mantenir el sostre del Pla General vigent. Es compensa el sostre ampliant la planta baixa amb reducció del sostre corresponent a la planta superior, on es faran terrasses no edificades dins dels primers 3,5 metres de façana. Aquest canvi respecta al document que vam aportar d'informació pública, a la informació pública és substancial i tornem a fer una nova informació pública. Un cop aprovat pel ple d'avui, es proposa aprovar provisionalment el nou text del document del Pla de Millora Urbà sobre la profunditat edificable del planol de la sèrie número 3, al carrer de Pau Claris, entre el carrer Lluís Millet, Balmes i Avinguda Barcelona, i que incorpora les observacions fetes per la resolució de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona del 3 de febrer del 2023. Gràcies. Gràcies, regidor. Alguna qüestió respecte al tema? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per unanimitat. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'adhesió a l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública. Té la paraula el regidor. Endavant. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, bona tarda a tots i a totes les regidores i regidors i a tota la ciutadania que ens escolta. Tal com defensa el govern municipal i tal com evidencia l'estratègia municipal en la lluita contra el canvi climàtic, la transició energètica ens aporta una oportunitat política en contraposició del model energètic actual. La transició energètica cap a les energies renovables ens ha de portar a garantir el dret social a l'accés a l'energia, a democratitzar l'energia i a fomentar la participació tant ciutadana com de la petita i mitjana empresa. Ens ha de portar a la producció d'energies renovables autòctones i de quilòmetre zero, distribuïdes i properes als punts de consum, a l'abandonament de l'energia nuclear i del consum de combustibles fòssils per produir electricitat. Aquesta oportunitat permet al poder públic vetllar per l'interès de la ciutadania i alhora fer-la protagonista per convertir-la en productora de l'energia que consumeix. És a dir, controlar els mitjans de producció energètics, una qüestió absolutament estratègica per garantir la sobirania energètica en un nou model que no sigui dependent de les grans multinacionals. Aquesta realitat, que ja és present, com podem veure a la nostra ciutat, ens interpel·la a la transformació dels nostres edificis, a la modernització de la xarxa de distribució i a invertir i desenvolupar eines tecnològiques per gestionar de manera molt més eficient i efectiva.
Alguns ajuntaments estem liderant les primeres passes d'aquesta transformació i obrint un nou camí. Però, com sabeu, la normativa existent és encara dèbil i immadura, perquè és molt nova i cal desenvolupar-la en un context que no és gens fàcil, perquè ens acompanya conjuntament amb la confrontació dels interessos amb els grans poders privats que ara mateix controlen el mercat energètic. És per aquesta missiva on alguns de nosaltres pretenem que les administracions públiques liderin aquest procés de transformació, on volem garantir el nostre paper com a productors, tenir capacitat d'intervenció en el mercat i participar en la distribució i comercialització d'energia verda als nostres territoris. En data del 23 de febrer del 2021, 74 municipis ens vam constituir en l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, que té com a objectiu cooperar entre les administracions que difonem i promovem la titularitat, propietat i gestió pública de les xarxes de distribució d'energia elèctrica. Tot i que Santa Perpètua és un dels municipis fundadors de l'entitat i membre de l'executiva des dels seus inicis, van cometre un error procedimental aprovant l'adhesió de l'entitat en forma de moció. És per això que cal corregir el nostre error i legalitzar, tal com marquen els estatuts, l'adhesió al ple per acord plenari. Gràcies. Gràcies, regidor. Alguna qüestió respecte al punt? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Municipal Republicà i l'abstenció del Grup Municipal de Ciutadans. Molt bé, doncs passem al punt de precs i preguntes. Qüestions? Té la paraula el senyor Suárez. Endavant. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todas, sobre todo a la ciudadanía aquí presente y que nos escucha por los diferentes medios. Mi grupo en este pleno presentamos una pregunta al equipo de gobierno, al área que le competa, y es en relación con las zonas que están lindantes con el Supeco, supermercado de nuestra población. Mi compañero ya preguntó en comisión y se le informó que había cuatro zonas, que dos eran propiedad del ayuntamiento o responsabilidad del ayuntamiento y otras dos de la empresa. Este grupo hemos hecho diversas visitas a la zona y observamos que en la zona donde está el parque, en donde se hizo la obra de contención del muro y demás, creo recordar que a raíz de esa obra este ayuntamiento recesionó esta zona y se hizo cargo de ella. No sé si en calidad de propietario, no lo sé, o si como responsable, seguro. Bueno, observamos que este parque, ya no entramos en el tema de la limpieza, pero sí nos choca que hace menos de 10 días y a menos de 50 metros se hizo una poda de árboles que nos parece muy necesaria y correcta, ya que en nuestro municipio tenemos muchas zonas verdes y hay que cumplir con tenerlas en condiciones, pero en esta zona concretamente está bastante dejado de la mano y no entendemos por qué no se ha hecho una actuación de poda en esta zona, que ya les digo concretamente que están demasiado altos los árboles, con el consiguiente riesgo y peligro en cuanto hace el más mínimo viento. La caída la caída de ramas y demás es inminente y es constante, expresado por los vecinos de la zona. En la parte de entrada general al Supeco, en la legislatura anterior, este regidor ya hizo una pregunta al equipo de gobierno en la que se le contestó que estaba por dirimir a quién correspondía en aquel entonces la responsabilidad del mantenimiento. Parece ser que actualmente ya está claro que es de la empresa, por la contestación que le dieron a mi compañero en comisión. Y nosotros lo que le preguntamos al equipo de gobierno es, ¿se le va a exigir a la empresa que mantenga de manera decente estas zonas ajardinadas, entre comillas? Tenemos una municipal de reciente creación a raíz de una parada de autobús que es de un par de años o tres y está bastante bien cuidada, no tenemos nada que decir, pero lo que es lindando justo con la zona del Supeco, hay una concretamente que es con hierbajos y demás que da verdaderamente vergüenza. Es importante que el pueblo esté en un estado adecuado y lógico. Hay vecinos en esa zona también pagan impuestos. Hay otras zonas del pueblo que lucen bastante bien, nos parece perfecto, en las que se ha hecho poda y demás, pero esta zona está muy dejada.
La pregunta, le repito, la hice yo concretamente en la legislatura anterior. Estamos hablando de al menos 4 años y yo creo que más estaremos cerca de los 6 años. Y no se ha hecho nada. Nosotros hemos hecho diversas visitas y es una zona por donde nos movemos bastante y está en un estado bastante dejado. Repito, la pregunta al equipo de gobierno, a quien competa, a la empresa se le va o se le... O se le viene exigiendo, como es normal, igual que a cualquier vecino, porque entendemos que si cualquier vecino en su propiedad no la tiene en condiciones, el ayuntamiento avisa y le exige que lo tenga en condiciones y si no, procede de la manera que corresponda. Pues es lo que le estamos preguntando al equipo de gobierno, que si a la empresa en concreto, titular del supermercado, se le ha hecho estas observaciones, porque la verdad es que está completamente abandonada esa zona. Gracias. Gracias, regidor. Té la paraula el señor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Yo seré muy breve. Simplemente quería preguntar si su gobierno tenía previsto acabar con la cita previa en la Oficina de Atención Ciudadana. Gràcies, regidor. Té la paraula la regidora, la senyora Neus García. Endavant. Bona tarda. Intentaré explicar, és un tema complet, aquesta zona. Està en un procés d'usucapió que està pendent encara de registre total per la part de l'Ajuntament i això es dificulta que es puguin fer inversions. El tema del mur es va fer perquè era una emergència, perquè estava en mal estat i estava a punt de caiguda i per això es va fer aquella intervenció d'urgència. En costa de que en la llista de futures inversions, quan aquest problema d'inscripció en l'inventari de l'Ajuntament, aquest espai es pugui fer una inversió, entrarà en un projecte i es farà una planificació i una adequació del que es acabi decidint fent en aquesta zona. En el cas de la poda, li explico que a Santa Perota tenim uns 6.000 arbres a places i carrers, a part de tots els que tenim en els jardins, i el que es fa és un pla de poda que més o menys cada any uns 2.000 arbres es fan un tractament de formació de l'arbrat i es va fent una rotació per totes les places, carrers i alguns parcs també es toquen, en aquest cas aquests també, els que estan més pròxims a vivendes, no? El que es procura que en la mateixa zona fer la formació d'alguns arbres determinats, no tots a la vegada, perquè aquell estiu hi haguin arbres amb una copa suficient gran per fer la seva funció de neteja i d'humificar l'aire i de contribuir a l'aportació d'una qualitat d'aire pels veïns. Per això és que moltes vegades ens trobem que és normal, no?, que els veïns preguntin com és que s'ha podat els 4 arbres del jardí de la dreta i no s'han empodat a vegades els 4 arbres que estan en el jardí de l'esquerra. Una mica és per mantindre aquest equilibri ambiental dels arbres i això es fa en tot el municipi. És una política que, també ambiental que es fa en molts municipis i la idea és això, és trobar l'equilibri perquè sempre hi hagi aquest benefici dels arbres en favor de la ciutadania. I respecte al requeriment de, com ha dit vostè, a la cadena de supermercat, no? Aquesta zona que li pertany a ell, em consta que està en tràmit i suposo, no sé si el regidor de Medi Ambient pot dir que si ja s'ha tramitat o no, però sé que des de la CAP de Servei va donar les instruccions ja perquè es fes aquest requeriment, que és requeriments als particulars es fan des de Medi Ambient. Té la paraula el regidor. Endavant. Bueno, en tot cas, tot són percepcions, no? Vull dir que quan parlem de hierbajos, allò és biodiversitat. Una cosa és que hi hagi runes, que hi hagi restes de menjar, que hi hagi brutícia, però precisament el que es busca ara amb els municipis és canviar el xip dels anys 80 i entrar en el segle XXI i convertir els espargers, les zones ajardinades, en plantació autòctona, el que acostumem a dir hierbajos. Perquè precisament hi ha molta biodiversitat que hem d'afavorir i hem de canviar el xip del ciment, del formigó, per zones més verdes o grogues en funció de l'època de l'any que pertoqui. Què es fa? Quan es fan requeriments amb els solars? Quan precisament el que no hi ha és hierbajos, és a dir, quan hi ha restes de runes, bosses, que normalment no és el propietari qui les aboca, sinó que són els propis ciutadans que passen per allà i fan aquest llançament
d'aquests residus. Tanmateix, si hi ha perill d'incendi, llavors sí que fa una actuació. Ara per ara, tot i que estem en un alt risc d'incendi perquè fa molta època, perquè fa molts mesos que no hi plou, el que són els hierbajos és quan estan en plena explosió. O sigui que també requerir a l'empresa, requerir al propietari a que faci una segada quan estan en plena explosió és, no seria fructífer. O sigui, els requeriments es comencen a fer al maig, quan ja hi ha aquesta secació i quan realment hi ha un perill més potencial de foc. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el regidor, el senyor Marçal Solà, per contestar al senyor Kevin Romero. Sí, bona tarda. No, a l'OAC no està prevista acabar amb el sistema de cita prèvia, més que res perquè és un bon sistema per evitar cues. Una altra cosa, i no sé per on va la pregunta, que en tot cas ja en podem parlar si necessitem més informació, però la cita prèvia no és l'únic sistema que tenim a l'OAC. També s'atenen a les persones sense cita prèvia. L'únic que tu, si el que vols és no fer cua i que t'atenguin en el moment, a l'hora que has demanat, doncs la millor opció és la cita prèvia. Per altra banda, també tenim l'OAC 360, que, com sabeu, doncs, és una atenció amb un horari molt extens per telèfon, també per resoldre tot aquest tipus de dubtes, ja sigui de tramitació, ja sigui d'informació i de més. Per tant, no sé si resol el dubte, però si necessiteu més informació, doncs cap problema en què en parlem. Senyor Suárez, de manera molt ràpida, que sap que no tenim torn. Gracias, señora alcaldesa. Primeramente, a las dos contestaciones que se me han dado por los dos regidores, si fuera tan amable, solamente comentarle a la regidora, señora Neus, que el tema de los árboles no podados entiendo, porque yo no soy experto, ni los vecinos probablemente, entiendo que está certificado que no hay riesgo. Porque este regidor que les habla ha estado allí personalmente y yo veo riesgo. Entiendo y deseo que no haya riesgo, evidentemente. Luego el resto de su contestación me parece perfecta. Lo único que entiendo que va un poco lenta esa solicitud de limpieza a las zonas que le corresponden al SUPECO, a la empresa, digamos, porque ya esta misma intervención la hice en la legislatura pasada, hace entre 4 y 6 años. Y al regidor que me contesta sobre el tema de hierbajos y demás, igual yo no soy técnico, igual no he empleado las palabras correctas, pero en una de las dos zonas que tiene a cargo de la empresa. Una es un pedregal donde solamente hay animales que van a hacer sus necesidades con el incivismo o no de los vecinos, que hay de todo, por desgracia. Eso el ayuntamiento no es responsable, pero sí tiene que estar con su trabajo de intentar acabar con ese incivismo. Pero es que hay bancos que ya no se puede sentar la gente porque están florecidos desde el pedregal. Han florecido tanto que la gente no se puede ni sentar. Y eso existe ahí. Cuando usted quiera, puede pasar. Y en la zona de los hierbajos, como usted dice, yo no me refería a hierbajos o no quería referirme. Me refería a que hay una valla que ya no existe porque está rota y está derrumbada desde hace años y que está constantemente lleno de porquería, que yo no digo que lo haga, que la porquería la ponga en la empresa, la pondrá el viento o algo de incivismo por parte de los ciudadanos, no se lo discuto, pero alguien tendrá que hacer un poco de limpieza ahí. Digo yo, entiendo, vamos, me parece a mí. Gràcies. Senyor Suárez, s'han fet accions, però de totes maneres s'agraeix el comentari que, evidentment, doncs, tal com li han contestat tant la regidora com el regidor, intentarem de ser el màxim ràpids possible per tal que aquesta zona quedi adassentada, que és veritat que hi ha algun racó que no acaba d'estar com a nosaltres ens agradaria que estigués. Per tant, gràcies. Molt bé, doncs, sense cap més pregunta, moltes gràcies a totes i a tots i s'aixeca el ple.